18 de març. Això significa que és el dia en el que la falla Plaça del Forn s'engalana per a celebrar el tradicional acte de la cassolà, el qual està presidit per la cassolera, que cada any és una dona distinguida de la ciutat d'Alzira. La cassolà se fundamenta en l'elecció d'una dona, que és la cassolera, perquè fa vora 47 anys, així avui se dinava arròs al forn, i van decidir buscar una figura, com en aquella abans les falleres eren molt jovenetes, hi ha una dona més casada que representara un poquet el tema de la cassolà, i d'ahir va sorgir tota aquesta festa d'avui, que la veritat és que és una meravella. I ja veus que la plaça està plena, ens acompanyen cassoleres d'altres anys, perquè venen tots els dies 18 així, i ja t'he dit, molt bé, molt contents. Este any el càrrec ha estat atorgat a Beatriz Peris, una dona d'Alzira que es va sentir molt orgullosa en el moment en el que li ho comunicaren i assegura que no se ho esperava. Pues per mitjà d'un amic que me va quedar i em va preguntar si jo volia ser la cassolera d'ells. Jo no pertany a aquesta comissió i li vaig dir, però si jo no soc d'aquesta comissió, i me va dir, no, si busquem dones que no siguen falleres així, perquè siguin cassoleres. I li vaig dir que bé. A mi m'agrada molt la festa fallera i li vaig dir que sí. Molt bé, amb molta il·lusió i molta alegria i molt bé. L'any 2010 ha sigut representat per la cassolera Esperanza Pellicer, que avui, amb molta alegria, li passava el càrrec a Beatriz Peris. Pues en realidad ha sido un año espectacular, lo diré luego también porque he vuelto a mi falla y la verdad es que me han cogido con los brazos muy abiertos. Pues la verdad es que sí, siempre lo había vivido pues un poquito como desde fuera, ¿no? Porque he sido fallera de esta falla muchos años y la verdad es que es precioso. Es un día muy bonito. Sí, pero bueno, estoy contenta porque detrás de mí viene otra compañera que se llama Bea, que la verdad es que lo va a hacer fenomenal y que estoy muy contenta, no me importa. En total preparen al voltant de 70 cassoles d'arròs al forn. Més de 500 convidats han assistit a este acte, entre els quals es troben fallers, falleres d'honor, falleres majors d'Alzira, president i membres de Junta Local Fallera, alcaldessa i màximes autoritats, representants d'entitats i amics d'esta comissió. Exactament des de l'any 77, que no és quasi res. Crec que és una cosa molt positiva i per això jo sempre com a alcaldessa he estat intentant recolzar la meva presència i en definitiva la de l'Ajuntament en esta tradició tan bonica. Alzira és el que és molt, gràcies precisament al conjunt de costums i de tradicions. Una d'elles que ajuda a construir el que és Alzira en l'actualitat són costums con la que manté la plaça del Forn com dia missa tradicional cassolà. Realment és molt important perquè desfilem també amb Junta Local i amb la fallera major d'Alzira, l'alcaldessa i la corporació municipal, i realment és un acte molt solemne i que per a una fallera major realment és molt especial. La fallera major d'esta comissió assegura que més avant, de segur, que li fa il·lusió que la facin cassolera. A més, este any la seva iaia fa 25 anys que ho va ser. Encara soc molt jove, tinc 24 anys, entonces realment suposa que quan tinga uns 40 per ahí, a lo millor m'ho plantege. La cassolà es remunta a l'any 1977, sent la primera cassolera Amparo Pelufo. Molta història, molta. Però, vamos, jo vaig passar la història a la meva filla, para que me sucediera tot. Me molta emoció, perquè ser, a part d'estar el meu marit i que va ser un dels que va promoure tot això de ser cassoleres, pues va ser la primera i, claro, i d'una falla de molta solera, pues jo estava orgullosíssima. Fins la data han celebrat més de 30 cassolais. En esta d'avui també han estat present altres dones que sigueren otorgades en este títol, entre elles Mar Garrigues al 2008, filla de la primera cassolera. Fue una experiencia fenomenal, maravillosa, la verdad, para volver a repetir pero dentro de 25 años. Un càrrec molt especial que ja que fins i tot ha repetit 25 anys després. Bueno, però antes de ser cassolera vaig ser fallera infantil en el 1949. Després, en el 81 cassolera i en el 2006, 25 anys després, altra volta cassolera. Això vol dir que no estaria molt descontenta de la falla quan tornava a ser tantes voltes, no? I l'experiència, com totes, meravellosa, molt bonic, la falla té molta solera, cassolà com la del Forn no n'hi ha, perquè només se fa en esta falla, i no ha aconseguit ninguna falla d'Alzira a fer el que fa la falla del Forn. No ho han intentat, però no ho han aconseguit, perquè com no ho poden superar, pues entonces, claro.
I en acabar de menjar-se el pla d'arròs al forn era el moment de posar-li la insígnia i la banda Beatriz Peris, un acte emocionant en el que la cassolera d'este any ha estat arropada en tot moment pel món faller d'Alzira.